Reivindiquem el tible, un so punyent que pot ser dolç quan els qui el toquen són tres músics del nivell d'Armand Franco, Lluís Pujals o Jordi Vilaró. Tots tres van oferir un concert memorable al Palau. Diuen que qui aprèn a estimar el tible es fica tota la cobla a la butxaca. El tible, la xeremia aguda de la cobla, va ser el protagonista d'un concert memorable que es va fer dissabte al Palau amb tres solistes de referència: Armand Franco, Jordi Vilaró i Lluís Pujals. Per primera vegada a la història, s'han reunit tres dels millors tiblaires de tot Catalunya en un únic concert de cobla. L'Armand Franco de la cobla Maricel, en Jordi Vilaró de la principal del Llobregat i en Lluís Pujals de la principal de la Bisbal s'han ajuntat en un espectacle de virtuosisme. Del tible sovint s'ha dit que és un instrument de so aspre, però els grans músics han estat capaços d'extreure'n un so envellotat i dolç, pròxim al de l'oboè. L'instrument, però, és molt difícil de tocar. L'aire necessita més velocitat. Llavors, ja per això ja s'entén que és menys relaxat que un instrument més tenor, més greu, no? Un molt greu, per exemple, seria que necessitaria molta quantitat d'aire. Nosaltres la característica és que hi ha molta pressió, però a la vegada també déu-n'hi-do la quantitat d'aire. Que això, per exemple, es diferencia amb instruments clàssics com l'oboè, que fan un alt grau de pressió però retenen molt aire a dintre, llavors en gasten poc. Nosaltres en gastem molt i amb molta pressió. Sí, aquesta és una de les dificultats. El tible és la xeremia més aguda de la cobla. Com la tenora, és fet de fusta de ginjoler, tallada en lluna plena perquè no es corqui i deixada assecar durant uns 10 anys. Diuen que perquè la fusta s'assequi bé, el millor és tallar-la durant l'última lluna plena de l'any. El tible només fa uns 55 centímetres de llargada i té els forats bastant grossos. Això pot fer que el seu so sigui aspre i punyent. Té més de 2 octaves i mitja, en total 32 notes d'extensió. Des que Andreu Turón va inventar l'oboè tenor a mitjans del segle XIX, hi ha hagut tenoristes de renom. En canvi, no va ser fins a l'arribada d'Enric Barnosell, cap a la dècada de 1920, que van aparèixer els primers dibus del tible. El cicle Cobla, Cor i Dansa del Palau ja havia programat un concert per a tres flabiols i un altre per a tres tenores. Només faltava fer lluir un instrument, el tible. Tenim tres grans solistes, n'hi ha molts, però aquests tres són bons. Si no haguéssim tingut tampoc la matèria prima humana de la qualitat que tenim, doncs probablement no ens hauria acudit, però potser no tirat endavant. A més dels solistes, però, ens cal una cobla, la principal de la Bisbal, dirigida per Francesc Assú. Aquest tipus de concerts tenen molt atractiu. Vull dir, són tres virtuosos, repertoris brillants, cobla brillant, i aleshores, doncs, clar, en fi, és una cosa que cau de mica pel seu propi pes. No hi ha res més, no hi ha més secret que aquest, vaja. El concert de tres tibles inclou sardanes obligades, però també altres gèneres. En podem destacar l'obra simfònica Caprici, de Joan Elias, o el poema per a cobla Tirant lo blanc, de Joan Lluís Moraleda. Ells han anat posant la seva creativitat als seus criteris. En aquest sentit, jo crec que l'han millorat molt. També hi ha col·laborat, també de dir, el Francesc Assú, amb el seu criteri de gran condició de la cobla. Jo crec que sí. O sigui, s'ha trencat la idea de fer més sardanes de lluïment, d'aquestes d'empenta, i s'ha fet un programa molt més ric. I en aquest sentit, ells hi han aportat molt.
he triat una sardana meva, que es titula El meu mestre, que com el seu nom indica, està dedicada al meu mestre de tible, en Francesc Elias. I podríem dir que és una sardana molt racial i una sardana molt típica de les sardanes obligades de plec, no? Però que perfectament es pot interpretar en un concert. La peça que jo toco és, diguéssim, una obra amb tres moviments, que, evidentment, sí, vull dir, se sent la cobla i un instrumentista, però vull dir que bàsicament és la vessant de la peça, no? que és diferent. La matinera d'en Josep Serra és una sardana de lluïment de dos tiples, que també l'hem passat a tres. En aquest cas jo mateix vaig fer uns petits arranjaments perquè funcionés més bé amb tres. Habitualment, el tible queda a l'ombra de la tenora. Així tot, és un instrument que també desperta passions. Bé, potser és l'instrument que porto més a dintre, jo, no? El que més sento i potser que tinc més qualitats per tocar, no? No ho sé, ho dono tot quan toco el tible, vull dir que no em quedo res a dintre.